La Marta viu amb la seva mare en una petita casa d'un poble. Viuen soles. La Marta no té pare. La mare li va explicar que el pare se'n va anar un dia quan ella era molt petita i no va tornar més. A la Marta això de vegades la posa trista, però només de vegades. La mare de la Marta treballa a casa. Cus per uns senyors que cada setmana li venen a buscar la roba acabada i li importen de nova per fer. Es passa hores i hores davant la màquina de cosir i sempre, quan s'aixeca, es queixa que li fa mal l'esquena. A la Marta li agradaria que la seva mare no hagués de treballar tant, però si no ho fes, no es podrien comprar ni el menjar, ni els vestits, ni les sabates, ni els llibres per anar a l'escola. Sap que la mare es cansa molt per poder tenir tot això, així que mai no li demana res que no necessiti de bo de bo. Avui, però, hi ha mercat a la plaça. I mentre acompanyava la mare a comprar, la Marta ha vist una cosa que li ha fet molt d'alè. Una parada de globus. N'hi havia de tots colors. Vermells, blaus, grocs, verds. Alguns eren lluents, com fets de paper de plata. D'altres tenien forma de cor, o de flor, o d'animal. La Marta s'ha quedat embadalida tot contemplant-los i al final no ha pogut estar-se de demanar. Mare, me'n compres un? La mare ha brandat el cap dubtosa i ha preguntat el preu al venedor. Quan aquest li ha dit, s'ha quedat parada un moment i s'ha mossegat els llavis. Primer hem d'anar a comprar la carn i la fruita. Si després podem, tornarem a passar i te'n compraré un. La Marta ha arronsat les espatlles resignada. Quan no han tingut tot comprat, la mare li ha dit: ara anirem a comprar el globus. A la Marta se li ha il·luminat la cara, però l'alegria no li ha durat gaire estona. Quan han arribat al lloc, l'home dels globus ja no hi era. I els devia haver venut tots. La Marta s'ha quedat molt trista, però no ha dit res. La setmana que ve tornarà a passar i aleshores et compraré el que més t'agradi, li ha promès la mare. Però per l'altra setmana encara faltaven masses dies i vés a saber si l'home dels globus tornaria mai més. Tot anant cap a casa, han trobat el Carles i el Joan. Hola, Marta! Han cridat. Hola! Els ha contestat ella, sense aturar-se. Tenien un globus cada un. El del Joan era groc i el del Carles vermell. Tots dos jugaven a donar-los cops amb el puny, a llançar-los ben amunt i esperar-los amb les mans obertes mentre baixaven tot fent suaus tombarelles. La Marta els ha mirat de reull i s'ha sentit una mica més trista. A la nit, després de sopar, la mare s'ha posat de nou davant la màquina de cosir. Ella ha obert la porta de darrere de la cuina i ha sortit al pati. Feia una nit tranquil·la i càlida, puntejada de milers d'estels. La Marta s'ha assegut damunt d'una caixa que hi havia en un racó i s'ha quedat mirant el cel. De darrere un núvol prim com una teranyina ha sortit la lluna, plena, blanca i rodona, destacant-se contra la negror del firmament. Els ulls de la Marta s'han clavat en aquella bola lluminosa que flotava allà davant seu, tan a prop que gairebé semblava que la pogués tocar amb les mans. I aleshores ha tancat els ulls i ha tingut un desig. Un desig molt, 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 molt fort. I mentre el tenia, ha allargat els braços cap al cel i ha estirat els dits. De sobte, ha sentit que aquests tocaven quelcom. Una superfície rodona i freda, fina i polida com una bola de metall i al mateix temps lleugera com una ploma d'ocell. Sense obrir els ulls encara, ha arronsat una mica els braços i molt suaument ha donat un cop a la bola que ha saltat en l'aire. I aleshores sí. Ha obert els ulls i ha pogut veure com la lluna feia dues elegants tombarelles i tornava a descendir lentament cap a ella, que ja l'esperava amb els braços oberts. Li ha donat un altre cop, i un altre, ara amb el puny, ara amb el cap, ara amb la mà. L'ha aguantada donant voltes a la punta del dit i ha corregut pel pati empaitant-la, seguint la seva dansa de globus lluminós i esbojarrat, el globus més bonic que mai hagués existit. El globus més bonic que mai ningú hagués pogut tenir. La mare ha cridat des de dintre: Marta, ja és hora que te'n vagis a dormir. El crit l'ha sobresaltada i la lluna ha caigut blanament a terra. Ella s'ha espantat pensant que no es pogués rebentar, però per sort no ha passat res. Amorosament l'ha recollit, l'ha contemplat un moment
i tancant el puny, li ha donat un últim cop, molt fort. I la lluna s'ha enfilat amunt, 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 gronxant-se dolçament. La Marta s'ha quedat sola al pati, però ja no està trista. Ha aixecat la mà i ha fet adéu a la lluna. I després ha corregut a dintre casa.